Bé, bon dia, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, que es complau en acollir aquesta primera sessió d'aquesta jornada, d'aquest simposi internacional Josep Palau i Fabra, que tractarà de la vessant literària no teatral de Palau i Fabra. Comentàvem fa un moment que els centenaris o el que sigui, 150 anys, 125, en aquest cas 101 anys, perquè hi ha un any de coll, són bons per redescobrir personatges, autors, en aquest cas homes de lletres i segurament més, que tenim en la memòria, en el record, però potser no coneixem prou bé què han fet, què han deixat de fer. I aquest és el cas de Palau i Fabra. És el biògraf de Picasso, és l'home que ha treballat força en Picasso, però oblidem quina bona feina va fer com a poeta, com a crític, com a dramaturg i segurament altres aspectes que sortiran avui i demà. Per això crec que és bo recordar aquests intel·lectuals de casa nostra, alguns d'ells oblidats, alguns molt oblidats i, en tot cas, alguns que estan presents en la memòria de tothom però no se sap ben bé per què. Enguany és l'any Pompeu Fabra, tothom té molt clar que Fabra va fer moltes coses per la llengua catalana, però esperem també, i aprofito per dir-ho ara, que en unes jornades similars a aquestes que es faran el mes de novembre, si no m'equivoco, es vegi no només la faceta de lingüista, sinó molts altres aspectes de Pompeu Fabra que hem oblidat o que només recorden alguns estudiosos. Per tant, benvinguts siguin les jornades, els simposis, els actes que ens recorden què van fer aquestes persones, totes les quals, o la majoria, és el cas de Palau i Fabra, totes les quals tenen mèrits literaris, en aquest cas, científics o el que sigui, però al mateix temps són personatges que tenen una potència, un valor extraordinari per com van ser cadascú dintre del seu àmbit homes de país, homes i dones de país, i que això molt sovint els va costar presó, persecució, censura o oblit, com comentava fa un moment. Tinc, dintre d'aquest marc de Josep Palau i Fabra, l'alquimista. Jo ja no diré res més, estic molt content que aquesta primera sessió es faci aquí. Passo la paraula a en Manuel Guerrero, a l'aguait, a l'espera que en Joan Noves pugui desempallegar-se dels problemes de trànsit i ens arribi. Ens acaba de dir que comencem, que ell estarà aquí, però que, en fi, que no fem esperar més. Demano excuses per aquest retard, també. Endavant, Manel, quan vulguis. Moltes gràcies, Joan Domènec Ros, i gràcies també a la Maria Àngela Vilallonga, membre de l'Institut d'Estudis Catalans, els quals van acollir de seguida amb gran simpatia i optimisme quan vam anar-los a visitar amb la Laura Borràs per tal que col·laboressin en l'organització del simposi. I primer de tot el nostre agraïment pel vostre suport i naturalment també l'agraïment a tots vosaltres que sou aquí. Bé, el primer que cal dir és que, com sabeu, el simposi estava previst que es pogués fer el novembre de l'any passat i per mor de la situació política vam haver-ho d'endarrerir. Malgrat tot, vam fer una primera sessió, alguns dels quals que esteu aquí vau poder assistir, a l'Institut Francès, dedicada a Antonin Artaud i Palau i Fabra, el mes de novembre, i vam organitzar també una petita exposició amb gran part dels fons extraordinaris que té la Fundació Palau, amb material d'Antonin Artaud original que
Palau i Fabra va recollir i va anar col·leccionant també. I, per tant, també voldria agrair a l'Institut Francès i a la seva directora, Pascal de Schuiter, també el suport en aquest simposi. Bé, d'altra banda, abans d'explicar-vos una mica tot el programa, em sembla que és obligat també dir que, malauradament, no hi ha una representació del Departament de Cultura com voldríem. El nostre conseller Lluís Puig, com sabeu, està exiliat a Brussel·les. I, d'altra banda, la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, la Laura Borràs, que malgrat que ja no és directora de la institució, com sabeu, volia venir al simposi, ha demanat que l'excusem perquè la feina política s'ha accelerat aquests dies i té compromisos importants que no pot deixar per un altre dia. Bé, aleshores, per acabar amb els agraïments, voldria agrair a Míriam Romeu de la Institució de les Lletres, que ha coordinat amb l'Anna Pereira de la Universitat de Girona aquestes jornades, i voldria especialment també agrair totes les universitats que col·laboren en el simposi. La Universitat de Barcelona, la Universitat Autònoma, la Universitat de Girona especialment i la Universitat d'Alacant, així com la Universitat de les Illes Balears. Tots ells el nostre agraïment per fer de corretja de transmissió i col·laborar en aquesta activitat. Bé, aleshores, no us explicaré el programa perquè ja el teniu, però sí que voldria simplement comentar-vos que, com acostuma a passar en un programa amb tants ponents i col·laboradors, hi ha hagut algunes baixes que us volia comentar per tal que estiguéssiu informats, i concretament és sobretot demà, a la sessió que farem a la Fundació Palau, a Caldes d'Estrac, malauradament per una malaltia complexa, difícil, l'Antoni Artigas, amic de Palau, col·laborador, que ha estat un dels grans difusors del teatre de Palau i Fabra, no podrà venir. Ell ens volia parlar dels muntatges teatrals de Palau i Fabra fets a la Universitat de les Illes Balears, però en canvi ens va proposar una cosa que ens va semblar realment fantàstica, que és que en Carles Rabassa, poeta, narrador, actor també, pogués, i que ha participat en alguns dels muntatges de Palau i Fabra que va dirigir l'Antoni Artigas, pogués llegir la seva intervenció, que ja té escrita, l'Antoni Artigas, i que, a més, pogués participar en el debat, donat que coneix també molt bé el teatre de Palau i va participar en alguns dels muntatges. Per tant, demà sapigueu que en lloc de l'Antoni Artigas hi haurà en Carles Rabassa, que està per aquí. D'altra banda, un altre membre de la institució, de l'Institut d'Estudis Catalans, que és la Montserrat Jofresa, que ens havia de parlar demà de les lectures d'Heràclit de Josep Palau i Fabra, tampoc podrà venir, en aquest cas per una operació que li han programat avui, em penso que és, i per tant ha demanat que l'excuséssim, però que aquesta eventualitat l'obligava a no poder venir. I finalment també dir-vos que en Joan Maria Minguet també ens ha demanat que excusem la seva presència
perquè també ha tingut problemes i no podia acompanyar-nos demà. Per tant, demà, com que el programa ja era molt atapeït, doncs quedarà més alleugerit i, per tant, en Joan Maria Minguet no podrà venir. Si no hi ha novetat, de moment no hi ha cap baixa més, per tant, el programa seguirà tal com estava previst i després d'aquesta primera obertura, en Sam Abrams, l'amic Sam Abrams que tenim aquí, obrirà aquest simposi internacional. Bé, ens anirem veient aquests 2 dies. Gràcies a tots per venir. I ara que ja ha arribat l'amic Joan Noves, poeta i president de la Fundació Palau, li cedeixo la paraula per tal que parli en nom de la Fundació Palau. Joan, moltes gràcies, quan vulguis. Moltes gràcies i excuseu-me a tots perquè he arribat tan tard sense voler. He sortit 2 hores abans de casa amb la intenció d'esmorzar amb temps aquí abans i m'he trobat amb un accident a Castelldefels i és impossible ja arribar fins ara. Per tant, excuseu-me i intentaré ser breu també perquè em sembla que anem una mica justets de temps. Us volia dir que aquest simposi, no sé si sabeu que s'havia de fer el novembre passat. La primera sessió es va fer, va ser dedicada a Antoni Nartó a l'Institut Francès, però com que els comptes de l'Institució de Lletres Catalanes estaven intervinguts, les 2 sessions es van haver que celebrarem ara avui i demà, avui aquí i demà al dematí a la Fundació Palau, es van haver de posposar. Voldria començar amb agraïments molt ràpidament. Agrair a l'Institució de Lletres Catalanes, la seva directora, Laura Borràs, també a la directora de la Fundació Palau, Maria Choia, el comissari de l'any Palau, Manuel Guerrero, Míriam Romeu, de l'Institució de Lletres Catalanes, Sònia Parra, de la Fundació Palau, que sense ells hauria sigut impossible fer aquest simposi. També a l'Institut d'Estudis Catalans, a l'Institut Francès, Universitat de Girona, Càtedra Joan Vinyoli, a la Universitat de Barcelona, a l'Autònoma, a la de les Illes Balears i a la Universitat d'Alacant. Tots han col·laborat d'alguna manera i col·laboren en aquest simposi. Molt breument també voldria destacar, en el moment polític que vivim del país, penso que hem de dir alguna cosa sobre això. Aquest simposi es fa ara i no s'ha fet quan, aquesta normalitat no s'ha fet quan s'havia de fer, ni amb les condicions que s'havia de fer. Voldria parlar brevíssimament de Josep Palau i Fabra en aquest sentit. Simplement recordar-ho, perquè això es tractarà molt en el simposi, amb tota seguretat que se'n parlarà amb el simposi. Parlar de la seva activitat com a activista cultural, per exemple, arriscant-se molt, com per exemple amb la publicació de la revista Poesia, la primera revista literària editada en català després de la Guerra Civil, que pràcticament feia ell i la distribuïa ell mateix. També recordar que en una reunió, també lligat molt amb el moment actual, que Josep Palau i Fabra, en una reunió a casa de Josep Maria de Sagarra, l'any 1945, hi havia més intel·lectuals, Carles Riba, Janés Oliver, i en la qual es proposava acceptar l'oferta de Madrid de poder publicar alguna cosa en català, evidentment sota censura. Palau i Fabra va proposar que publiqués tothom i sense demanar permís, arriscant-se a la presó i a l'escàndol internacional conseqüent. Però va guanyar l'altra proposta de pacte. Si em permeteu, llegir molt ràpidament, perquè té molta relació amb el moment actual, un brevíssim fragment de les memòries de Palau i Fabra. I per què d'aquesta postura? Anar a la presó volia dir sortir-ne victoriosos. En el pitjor dels casos,
hauria volgut dir-ne, sortir-ne per publicar el que ens havien ofert, però perquè ens ho havíem ja pres pel nostre compte. I això hauria creat un clima, un interès entorn de les nostres publicacions, en lloc d'anar apareixent d'una manera paulatina i vergonyant, com després es va fer, com si encara demanéssim caritat. Penso que té paral·lelismes en el moment actual. Jo voldria també, en aquest moment i en relació amb tot el que estic dient, demanar, i amb el nom de Palau i Fabra perquè ell ho hauria fet, doncs exigir l'alliberament dels presos polítics, l'aixecament d'ordre de detenció de l'estat espanyol, del president i dels altres consellers exiliats i el retorn de totes les institucions pròpies de Catalunya als seus legítims representants, en nom seu, perquè ell ho hauria fet. Bé, i brevíssimament, acabant ja, recordar-vos que Josep Palau i Fabra va aconseguir fer una fundació. Molts de nosaltres pensàvem que potser no es faria aquesta fundació. La va fer doncs, molt tard. Jo recordo les primeres vegades que vam intentar, el vaig acompanyar alguna vegada per intentar fer la fundació a l'any 82, a Andorra. Per exemple, recordo la primera vegada. La fundació no es fa realment fins a l'any 2003. O sigui, es tarda 20 anys en fer la fundació. Realment passen moltes coses, hi ha molta complexitat perquè ell personalment no es refia de ningú quan no hi ha una bona sintonia, una bona química, que diríem ara més vulgarment, no? I per tant immediatament diu que la fundació no es fa allà, es visita molts llocs i es tarda 20 anys en aconseguir un lloc per fer una fundació adequada. Sobretot el gran problema està en fer un museu, en què la fundació sigui un museu. Fer una fundació d'autors va bastant fàcil. Fer una fundació museu és molt difícil. Hi ha un problema econòmic enorme a darrere a resoldre. Finalment s'aconsegueix fer aquesta fundació a Caldes d'Estrac l'any 2003 i jo us convido a tots, a partir de demà farem el congrés allà, el simposi allà, i us convido a tots, evidentment, a Caldes d'Estrac a venir-la a veure. Doncs moltes gràcies i perdoneu el retard. Sí, gràcies, Joan. Abans que en Joan Domènech acabi l'obertura, simplement agrair també naturalment la Fundació Palau, a la seva directora, Maria Xolla, que demà ens acolliran a la Fundació Palau, l'Alícia Bacarisso, que sabeu que porta l'arxiu extraordinari que hi ha a la Fundació Palau, la Sònia Parra, que efectivament, com diu en Joan, fan possible que el nom de Palau i Fabra segueixi voleiant per l'espai del país. Sí, gràcies. Jo només volia dir que la Maria Àngela Vilallonga, que és vicepresidenta de l'Institut, que ha estat esmentada, avui no ha pogut venir, li sabia molt greu, perquè ella dirigeix la càtedra Maria Àngels Anglada, Carles Fages de Climent, i avui tenien precisament una ruta literària per una sèrie de punts, no recordo ara si de Maria Àngels Anglada o Carles Fages, i per tant no podia estar als dos llocs alhora, no? I em va encarregar que l'excusés. I res més, jo crec que és el moment de sentir en Sam Abrams que ens digui allò que té preparat, com vulguis. De nou, gràcies als assistents per la seva presència. Comencem amb aquesta primera sessió dedicada a l'anàlisi de la poesia, i em sembla que és molt oportú perquè la poesia és el començament de tot el que fa referència a Palau i Fabra i també és el final, és el fil conductor de tot el que durant aquests 2 dies s'anirà desenvolupant. Per tant, comencem per la poesia. Ens en parlaran el Sam Abrams, la Carme Barragán i l'Enric Balaguer. I després podem fer un debat sobre algunes de les idees que hagin anat sorgint aquí. Començarà Sam Abrams desenvolupant aquesta idea dels poemes de l'alquimista com a obra d'art total. Sam Abrams és, com sabem, filòleg de formació,
col·laborador freqüent a la premsa escrita del nostre país, es dedica a l'activitat docent, a l'activitat de traducció, ha fet múltiples antologies de temes molt diversos, de poesia amorosa, de prosa poètica. Es dedica també, com sabem, a l'assaig i a la crítica literària. Destaco un text que he repassat fa relativament poc dels quaderns de la Fundació Joan Maragall, en què el SAM desenvolupa una anàlisi dels cants espirituals escrits per autors catalans, i un dels capítols està dedicat al cant espiritual de Josep Palau i Fabra, que és un dels seus poemes més coneguts, més emblemàtics, i que el SAM analitza molt bé. I el SAM també durant un temps va formar part del patronat de la Fundació Palau de Caldes d'Estrac. Li cedim la paraula perquè ens desenvolupi el que ha preparat avui. Bon dia. Per començar, només puc reiterar els agraïments de les persones que em van precedir parlant i, en el cas dels comentaris de signe més polític, subscriure al 100% el que s'ha dit. I també dedicar un petit record personal, perquè és la primera vegada que parlo en aquesta casa des de la desaparició del doctor Carles Miralles, que era un puntal de l'institut, i el voldria recordar en aquests moments. Jo he fet una mena de resum de la meva ponència, per no passar-me'n, sobre el tema dels poemes de l'alquimista com a Gesamtkunstwerk o obra d'art total. Al igual que tots els grans autors moderns dels segles XIX i XX, Josep Palau i Fabra va construir amb molta cura el relat de la seva vida i obra. És a dir, ens va deixar una imatge ben precisa de com volia que interpretéssim la seva personalitat artística i la seva producció literària. Tots sabem, per experiència lectora i investigadora, que aquests relats o imatges sovint no s'ajusten a la realitat o la veritat objectiva del cas. En aquest sentit, sabem que el poeta, dramaturg, crític i editor nord-americà T.S. Eliot es va presentar davant la comunitat intel·lectual de la seva època com un dels pares fundadors de l'alta modernitat, que es va desfer per complet de la influència de la poesia tardoromàntica, victoriana, edwardiana i georgiana, respectivament. I aquesta pretensió dogmàtica i categòrica no concorda gens amb la realitat o la veritat del seu cas, perquè sense grans dificultats podem rastrejar a la seva obra la presència de les petges de poetes com Shelley, Tennyson o Whitman. Josep Palau i Fabra constitueix, al meu parer, un cas molt paral·lel. Palau sempre es va presentar com un autor plenament modern que s'havia desempallegat de les possibles influències modernistes i noucentistes i que sempre s'havia alineat per voluntat de caràcter personal i temperament creatiu amb l'art més experimental, trencador i avantguardista de la seva època. Per això estava tan secretament ofenós quan va rebre senyals inequívocs de desaprovació i rebuig, quan va llegir el seu estrident poema en prosa, La Rosa, en una trobada clandestina a casa del banquer Fèlix Millet i Maristany durant els anys de la primera postguerra. A l'esplèndida obra general de Palau podem detectar
sense massa esforç, clares influències del modernisme i el noucentisme. És més, algun dia, que espero que no sigui massa llunyà en el temps, haurem d'encetar una línia d'investigació pròpia a l'obra de Palau i Fabra per destacar el pes del modernisme i el noucentisme a la seva producció. Una idea obertament modernista que podem apreciar a l'obra de Palau de cap a cap és el concepte de Gesamtkunstwerk, encunyat i desplegat per Richard Wagner en una sèrie d'assaigs escrits, sobretot entre 1849 i 1852, per defensar la seva filosofia estètica de drames èpico-musicals. La filosofia estètica que arribaria al seu zènit amb el cicle Der Ring des Nibelungen, estrenat el 1876. Segons Wagner, el Gesamtkunstwerk, o obra d'art total, havia de ser exactament dues coses alhora, al mateix temps. Per un costat, havia de ser una reunió de les arts en una obra integral o integrada, una gran síntesi de les arts, una reintegració de les arts, més enllà de la voluntat separadora i diferenciadora de l'època precedent de la Il·lustració. I de l'altre costat, havia de ser una proposta per redescobrir, renovar, redefinir i recanalitzar la funció pública de l'art, una proposta indefugible per assolir la regeneració social i cultural en el futur. La noció wagneriana de l'obra d'art total va tenir molta fortuna a Barcelona. El Palau de la Música Catalana de Lluís Domènech i Muntaner i la Sagrada Família d'Antoni Gaudí són, entre moltes altres coses, monuments vivents a la famosa idea de Wagner. El perfil general de l'obra del jove Palau va quallar entre 1931 i 1936 i mostrava, sense cap mena de dubte, una clara afiliació estètica i conceptual amb la noció wagneriana de l'obra d'art total. Palau es proposava escriure simultàniament en 4 gèneres diferents: poesia, teatre, narrativa i assaig, i en 3 llengües que li eren absolutament pròpies: català, francès i castellà. A més, ja havia triat el seu locus standi, un vell molí prop de Ses Savines a Eivissa, i el seu sant patró, el beat Ramon Llull, que havia descobert gràcies als bons oficis d'un professor de l'escola. És claríssim que Palau pensava en la seva futura obra en termes de la Gesamtkunstwerk de Wagner, una reunió o reintegració de les arts que serviria d'estímul de cara a una reunificació i una regeneració de la cultura i la societat. Una cultura i societat immerses en la profunda crisi de l'adveniment de la modernitat. No cal dir que l'ambiciós projecte literari del jove Palau va naufragar en topar amb la crua i dura realitat imposada per la Guerra Civil Espanyola i el posterior triomf de la dictadura feixista del general Franco. El nostre autor va salvar el que podia del seu projecte inicial
totalment impracticable a causa de la repressió política, social, intel·lectual i cultural de la primera postguerra. Després d'un temps de desconcert i perplexitat, el jove autor va resituar-se en el món clandestí de la cultura possibilista i resistencial dels primers anys 40 i a nivell personal es va replegar i concentrar sobretot en la creació poètica. Aclaparat i superat per la situació intolerable a Catalunya, el desembre de 1945 s'autoexilia a París, on continuarà dedicant-se en primera instància, sobretot, a la creació poètica. Amb el pas dels anys, gràcies a l'ambient d'obertura i llibertat que experimentava a França, aniria recuperant gradualment el seu vast projecte inicial. Primer, la poesia, després, el teatre i l'assaig i, finalment, la narrativa. La narrativa trigaria anys en formalitzar-se entre 1964 i 1994 aproximadament. Segons la datació que figura al peu dels poemes i les proses, els textos que formen els poemes de l'Alquimista, publicat per primer cop el 1952, van ser escrits entre 1936 i 1952, és a dir, durant els anys de la Guerra Civil i la primera postguerra. Si mirem bé aquest extraordinari volum d'obra poètica reunida, no ens costarà gens veure que Palau hi va reconduir a petita escala el seu ambiciós i vast projecte inicial d'una Gesamtkunstwerk. I són els 4 gèneres anunciats inicialment: poesia, narrativa, teatre i assaig. I hi són les 3 llengües que li eren pròpies: català, francès i castellà. Ara bé, encara podem anar més enllà en resseguir la presència de l'obra d'art total als poemes de l'Alquimista. Abans, però, he de fer un excurs estrictament personal. Tenia la intenció d'escriure la tesina de llicenciatura sobre la vida i l'obra de Palau i Fabra, un projecte que va acabar al pedregar gràcies a la negativa categòrica de Joaquim Moles, que no permetia tesines sobre autors encara vius. En Palau havíem fet moltes bromes sobre com es podia eludir o contravenir la prohibició de Moles i havíem arribat a la conclusió que jo havia d'assassinar l'objecte del meu estudi. Bromes a banda, durant el curs 1977, 1978 i 1978-1979 vaig acabar de llegir tota l'obra disponible de Palau i vam conversar sovint sobre la seva obra i el meu projecte de tesina. En una de les converses amb l'autor vaig indicar que trobava que Poemes de l'Alquimista era un llibre que es debatia entre vitalisme i dramatisme, entre felicitat i tragèdia, entre entusiasme i insuficiència. En definitiva, que era un llibre de signes molt contraris. Per contestar les meves impressions de pipiolo que furgaven la fosca, en Palau em va fer una confessió de profund calat humà, artístic i conceptual. La idea que presidia la construcció dels poemes de l'Alquimista com a volum recopilatori, sobretot a partir de l'any 1940, era la idea de la mort. La mort física del poeta i la mort de la seva llengua i cultura. L'extinció del poeta i l'extinció
de la llengua i cultura catalanes víctimes de l'embat implacable i despietat de la dictadura del general Franco. Els poemes de l'alquimista havia de ser un doble epitafi, l'epitafi del poeta mort jove i l'epitafi d'una mil·lenària llengua i cultura mortes en un moment de gran maduresa, les absoltes de l'un i de l'altre. I va continuar la seva confessió amb encara un altre aspecte molt i molt aclaridor. Els poemes de l'alquimista era un llibre amb clara voluntat testamentària. Abans de la seva mort i la mort de la llengua i cultura catalanes, el poeta tenia la intenció de deixar ben documentada, de manera ben exhaustiva, la vida d'un jove català i la vida de la seva llengua i cultura. Des d'un altre punt de vista, o des d'un altre punt de partida, o des d'altres motivacions, Poemes de l'alquimista tornava a acostar-se o aproximar-se o plantejar-se la qüestió de l'obra d'art total. Una obra d'art total que recollís la vida total d'un jove i la vida total de la llengua i la cultura. Si contemplem Poemes de l'alquimista des dels paràmetres de la confessió de Palau, ens adonarem de seguida que es tracta d'una obra d'art total doble. Doble per les dues vies d'atensar-se a la Gesamtkunstwerk, la via de la reconducció del projecte inicial de l'obra de Palau per la impossibilitat de desplegar-se davant de les condicions desfavorables de la postguerra i la via testamentària d'una vida, una llengua i una cultura que seran anorriades amb el pas del temps. Tant si era per una via, la reconducció del projecte de joventut, com si era per l'altra via, la voluntat testamentària, Poemes de l'alquimista complia perfectament les dues condicions de l'obra d'art total establertes per Richard Wagner a mitjans segle XIX, la reunió de les arts i la regeneració de la societat i la cultura. És més, Palau va anar més enllà de la primera característica de l'obra d'art total a l'agenda de Wagner. El nostre poeta reunia els gèneres, efectivament, tal com tocava. Tenim la poesia en la gran majoria dels textos. Tenim la narrativa del conte, les metamorfosis de Kruribitekba i el poema en prosa Conte. Tenim el teatre del monòleg dramàtic, fragment del superhome, i el monòleg poètic, el geni, i el poema dialogat, la identitat, la poderosa represa de L'étranger de Charles Baudelaire. I tenim l'assaig del text No m'agraden els pròlegs, les 5 reflexions que formen la secció Gènesi i motivacions i les prodigioses notes als poemes. Poesia, narrativa, teatre i assaig amb escreix. Però després podríem parlar de les constants mescles que fa en Palau dels diferents gèneres que va conrear. A Poemes de l'alquimista trobem, per exemple, poemes narratius, poemes on el joc líric té la dimensió acústica del teatre i poemes clarament conceptuals. També podem parlar dels poemes que tendeixen cap a altres arts,
com la pintura o la música. Aquí hauríem d'esmentar els poemes ecfràstics dedicats a diferents artistes, Gimeno, Botticelli, Marquet, Fragonard, Rubens, Dalí, Miró, i el cicle de 7 poemes en prosa, Teoria dels colors, sobre els colors bàsics de la paleta de Picasso. I també hauríem de parlar de la música de les esferes o el poema criptofònic, la música, que forma part de la suite El poema, que aspiren els 2 textos a la condició de música. Després, Palau desborda el concepte restrictiu de la reunió de les arts i inclou molts altres tipus de totalitat. Pensem en la totalitat de les 4 estacions de l'any, dels moments del dia, de les edats de la vida, de la multiplicitat de jos que pertanyen a la identitat humana, de les edats de la civilització, des de la prehistòria fins a la modernitat, de les èpoques artístiques des de Grècia a la modernitat, dels 2 sexes amb l'hermafrodita de Torna, amb les formes de la matèria inorgànica i orgànica, dels formats i formes dels poemes, de la mètrica que va del bisíl·lab a l'alexandrí, de l'extraordinària diversitat tonal dels poemes, de la riquesa dels punts de vista, de les opcions rítmiques dels versos, del registre temàtic insòlitament ample. Per una altra banda, trobem tota una sèrie de contraris que formen petites totalitats, com ara bellesa i lletjor, llum i fosca, raó i follia, realitat i somni, tradició i modernitat, egolatria i alteritat, mort i vida, animal i humà, principi i fi, esquerra i dreta, salvatgeria i civilització, obra original i obra traduïda o adaptada. I respecte a la regeneració de la societat i la cultura, hem de fer un resseguiment de les èpoques de la vida de Palau. Durant la primera joventut, entre 1931 i 1939, Palau concebia la seva obra clarament com un revulsiu davant l'establishment de la literatura catalana del moment. No compartia plenament cap de les opcions estètiques que dominaven el panorama: tardomodernisme, noucentisme, postsimbolisme o avantguarda. Durant els primers anys de la postguerra, entre 1940 i 1945, el nostre poeta veia la seva obra com un gest d'oposició frontal davant el neonoucentisme que imperava en el món de la clandestinitat. Palau no entenia gens, de cap de les maneres, que des de la clandestinitat obligada i forçada els prohoms de la cultura triessin voluntàriament opcions estètiques conservadores per reprendre la cultura catalana. Pel nostre poeta, posats a fer, calia que la clandestinitat optés per paradigmes més radicals i revolucionaris. Durant els anys de París, entre 1945 i 1961, Palau va desplegar totes les potencialitats de la seva obra, menys, com hem dit, la narrativa.
El fet de sentir-se membre a ple dret de la resistència internacional contra el franquisme va generar en la seva obra una certa dislocació cap a posicions estètiques encara més radicals. Cremava l'espelma de la seva vida i la seva obra per les dues puntes, per si s'acomplia la intuïció de la seva mort física. I si la cultura i la llengua catalanes aconseguissin de sobreviure en el clima asfixiant del franquisme, la seva obra quedaria, tant si vivia o no, com a pauta per la regeneració social i cultural del seu país. I a partir del seu restabliment a Catalunya, els anys que van del 1961 fins a la seva mort el 2008, Palau va completar la seva obra i va exercir de model per a les generacions més joves, a partir de la lleva més jove de la generació dels 70. Des de la transició, Palau va treballar incansablement per la regeneració social i cultural del seu país, des de la seva obra i des d'una infinitat d'iniciatives més enllà de la seva obra. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies a Sam Abrams per aquesta explicació i per la seva capacitat de síntesi de tantes i tantes coses que s'ha pogut explicar. I ara donarem la paraula a la Carme Barragán. La Carme es dedica a la docència i a la investigació i ha publicat diversos estudis sobre l'obra de Josep Palau i Fabra. Un d'ells analitzant la influència de Rambó i d'Artaud en un treball que ha denominat L'evidència i la follia, un recorregut per poemes de l'alquimista, i després ha fet i ha presentat l'any passat la seva tesi doctoral fent una edició criticogenètica també dels poemes de l'alquimista. La Carme s'ha submergit literalment en l'arxiu de la Fundació Palau, ha anat a buscar tots els manuscrits, els mecanoscrits dels poemes i ha anat fent una fixació de les etapes de la creació pas a pas, molt minuciosament, era una feina que s'havia de fer i que ja ha estat feta, sobre aquesta gènesi dels poemes de l'alquimista vista des de dintre, no des de la publicació, sinó des de dintre, des del que és la creació, pròpiament dita. I la Carme ara ens explicarà algunes d'aquestes coses que ha fet. Bé, moltes gràcies. Bé, primer de tot, continuar amb els agraïments a la Fundació, a l'Institut d'Estudis Catalans, adherir-me també a la situació política que esmentaven Joan Novas, Sam Abrams, i jo volia fer un agraïment especial a Alicia Bacarizo, que ens va ensenyar l'arxiu i que sense ella aquesta tesi, el nostre estudi no s'hauria pogut esdevenir. Bé, a la Fundació Palau de Caldes d'Estrac es troba l'arxiu personal poètic de Josep Palau i Fabra, on es conserven els autògrafs del poeta, tant manuscrits com mecanoscrits, des de les primeres mostres de joventut fins als poemes de bellesa. Un estudi exhaustiu d'aquest arxiu ens ha permès conèixer la gènesi del llibre Poemes de l'alquimista, així com fixar les etapes poètiques, concretament 5, per les quals passa l'autor. En aquesta ponència farem una breu síntesi i ens limitarem a anunciar aquestes etapes, així com alguns dels moments claus en la gestació de l'obra. Si bé és obvi que el procés de gestació de Poemes de l'alquimista no acaba fins que Palau revisa el llibre per última vegada per a la confecció de les seves obres completes, podem afirmar, com ja s'ha apuntat, que existeix un interval de temps que va de 1936 fins a 1952 en què s'escriuen tots els poemes que en formaran part. És a dir, quan Palau
en edicions posteriors a la primera de 1952, ampliar el volum amb la incorporació d'un o més poemes, ho fa prenent-los d'aquells anys. Posem com a exemple el poema sense data L'impossible. Aquest s'incorpora a l'edició de 1977, però el text es va escriure molt abans. Concretament el trobem a l'arxiu dins d'un recull poètic de 1938 titulat Poemes abans del poeta. Per tant, Palau considera les poesies escrites en aquest interval de temps i no aquelles creades amb posterioritat a 1952. Cal dir que a l'arxiu hi ha poemes solts fins a finals dels anys 90 com a les úniques peces vàlides per a poder formar part d'aquest projecte que no deixa de voler ser el reflex d'una trajectòria poètica vinculada a una època concreta. Així mateix, creiem que és precisament per aquest paper que se li atorga al llibre que l'any 1977 Palau incorpora, a través de llibre primer i llibre segon, i després d'una acurada i meditada selecció, no deixa d'haver-hi uns interessos personals, incorpora als seus poemes de l'alquimista els textos que millor reflecteixen el tarannà de l'etapa que ell considera d'aprenentatge i que nosaltres hem anomenat els inicis de l'alquimista 1936-1942 i que està marcada per les influències de Baudelaire, Rimbaud, Ribes, Rosselló, Porcel, Manent. Podem afirmar, doncs, que l'edició de 1952, condicionada per uns factors històrics hostils, presenta unes llacunes considerables que Palau i Fabra l'any 1977, amb aquestes incorporacions, resol. Palau, quan és a França, no té bona part dels documents que va escriure en aquests primers anys. És per això, per a nosaltres, l'edició de 1977 recupera una idiosincràsia perduda durant els 2 anys literaris de la postguerra i constitueix la primera edició de poemes de l'alquimista més completa, original i fidel a la voluntat poètica de Palau i Fabra. Si observem els documents de l'arxiu que recuperen l'any 1977, podem concloure que la secció Llibre primer està formada per poemes escrits entre 1936 i 1938 i està pensada per a reflectir un dels primers punts d'inflexió en la trajectòria poètica de l'autor, que és l'any 1938. En aquest any, Palau escriu el Proemi del 22 d'abril per tal d'incorporar-lo a un primer llibre de poemes que es vol estructurat en apartats d'estètiques diverses. A l'arxiu de la Fundació es conserva un exemplar enquadernat en tapa dura d'aquest primer volum. No sé si està per aquí. No sé si es veu gaire bé. Es conserva un primer volum, es veu una mica així com tots els testimonis precedents. Aquest volum es titula Primer llibre de versos, és de 1938, està format pels 3 mateixos apartats que la secció Llibre primer de poemes de l'alquimista. El primer es titula Mostra d'epigrames i equival a epigrames daurats. El segon, Presó dels ulls, i es correspon al tercer apartat, Alba dels ulls, i finalment el tercer, Primeres cançons, que es correspon amb el segon apartat, Història d'una primavera. Palau, no obstant, quan el recupera, no l'incorpora sencer, sinó que el reestructura. Rebutja alguns poemes i a més estableix un ordre diferent, tant dels poemes com de les seccions. Volem assenyalar que a l'arxiu de la Fundació, així com a l'annex 1 de la nostra tesi doctoral, es poden consultar tots aquests poemes rebutjats per Palau, així com l'ordre establert l'any 1938 de les seccions i de les poesies. Per a una anàlisi interpretativa del conjunt llibre primer, creiem que fora bo tenir present tots aquests moviments. Pel que fa al llibre segon, també està format per poemes d'aquesta etapa d'iniciació alquímica, exceptuant Dona, del qual trobem un primer manuscrit amb data 9 de març de 1943 dins d'un plec de poemes d'aquest mateix any. D'aquests textos, un bon gruix s'escriuen entre 1940 i 1942. Volem destacar també el cas particular de Balades amargues, recull escrit el 1942, del qual hem pogut comprovar que, tot i que Bossons el publica com a llibre l'any 1943, a l'arxiu el trobem sempre com a apartat d'un malaguanyat recull anomenat Madonna Fantasia, del qual se'n conserva un sol full d'unes galerades.
No sabem ben bé què va passar amb aquest projecte, que s'inicia amb poemes de 1941 i acaba l'any 1944, tal com mostren els diferents reculls preparatoris trobats a l'arxiu d'aquest llibre. Però podria ser que la marxa a París per part de Palau, juntament amb la necessitat de cercar noves vies d'experimentació estètiques, fos una de les causes de la seva aturada. L'autor tenia en ment publicar-ho després de Càncer, com es mostra a la nota de la contraportada del llibre, que també es pot veure. I això domino millor l'ordinador. Aquests aparells no sé com s'han de fer. No passa. Bueno, és igual. Bé, aquest és un manuscrit que hi ha de la contraportada de Càncer, on es pot veure la inclusió que tenia en preparació Madonna Fantasia. Fixem-nos també com Balades amargues no es considera precisament aquesta nota de Càncer un llibre més de poemes de l'Alquimista, perquè segurament per a Palau i Fabra és un apartat més de Madonna Fantasia. També els grans poemes de l'emperador Jianputsu, escrits al 1942, en formen part. A les galerades que hem passat abans ho vèiem, així com el material de l'arxiu. Aquest últim recull tanca l'etapa els grans poemes de l'emperador Jianputsu i inaugura una etapa de nova que hem anomenat l'alquímia de la poesia maleïda de 1943 a 1945. L'any 1943 esdevé, per tant, un segon punt d'inflexió en la poètica palaufabriana, el primer va ser el 1938. Les directrius d'aquest nou viratge poètic ens la marca l'Esborrany d'Imitat de Dante, que van trobar també a l'arxiu, un poema escrit el mes de gener de 1943 i que forma part de Rosa Secreta. Si surt, si no... Què llegim? Diu: jo us guiaré, poeta maleït, a regions oscures i introbables, on hi perdreu l'esma de l'esperit i sereu simples cossos miserables. Jo us guiaré, poeta maleït, a l'infern dels poetes perdurables. Allí veureu Rimbaud mig arrupit i veureu Baudelaire i els innombrables, Lautréamont, Verlaine, jo us guiaré per la ciutat del mal. És l'etapa, doncs, dels anomenats poetes modits. Per a nosaltres, amb imitació de Rosselló Porcel, sobretot amb Rosa Secreta, recull que es confecciona aquest any, Palau inaugura aquest camí de rebel·lia que culminarà l'any 1946 amb la publicació de Càncer, els poemes del qual s'escriuen entre 1943 i 1945. Finalment, ens endinsem en una nova etapa relacionada amb la gestació de poemes de l'Alquimista i que s'enceta l'any 1946, quan Palau és a París. És l'etapa que podríem anomenar l'alquímia dels esquerrans, 1946-1952, on el poeta se situa sota el canemàs de Picasso primer i d'Artaud després. Hem de pensar que el primer recull posterior a Càncer, conservat a l'arxiu, és Teoria dels colors, homenatge a Picasso, escrit entre el 14 i el 23 de desembre de 1946. Posterior a aquest, no hi ha cap altre recull a l'arxiu, així que la resta de poemes d'aquesta etapa i que s'incorporen tant a atzucat com a fragments de laberint provenen de plecs de fullsols. El nom atzucat apareix en forma de títol en un fullsol mecanoscrit trobat dins d'un plec de poemes escrits entre 1945 i 1948. Palau, sobre aquest apartat, ens diu que es va iniciar a Catalunya i que es va elaborar, per tant, abans de fragments del laberint. De fet, conté un únic poema anterior, a 1946, que és Sol, del 12 de novembre de 1945. Al desembre marxa a París. Sobre fragments de laberint, volem comentar l'existència d'un primer recull titulat Laberint, que es va presentar al Premi Rosselló Porcel de la revista Ariel. En una carta que Palau envia a Triadú des de París a 4 de febrer de 1948, li diu que l'ha enviat el seu darrer llibre de poemes Laberint. L'any anterior, concretament el 18 d'octubre de 1947, en una nova carta a Joan Triadú, Palau li diu que està treballant en un llibre de notes sobre París i en el laberint. Però en el Premi Rosselló Porcel, el llibre de Palau, a causa de les vinculacions de l'autor amb la revista, fet que li comunica per carta al propi Triadú com a fundador, queda fora de concurs. Laberint es refà, ja que conté poemes posteriors al 48.
de 1950 són, per exemple, Sonet sord i Cant espiritual. En aquest any, precisament, s'inicia el periple de publicar poemes de l'Alquimista. Diem periple perquè aquesta fita dura 2 anys, de 1950 a 1952, com es desprèn de la correspondència Pedreira-Palau i Fabra. A la carta de juny de 1950, Pedreira li diu, està datada a Barcelona, 4 de juny de 1950, diu: «Bon amic Palau, he rebut la teva lletra del dia 30 del maig passat. T'enviaré tot seguit un altre llibre d'en Romeu, junt amb el mossèn Pere Ribot. Detallo les remarques que m'has fet a l'edició dels poemes de l'Alquimista per si hi ha algun detall que se t'hagi escapat i els refacis, enviem-me la llista definitiva, bé per correu, bé per entriador. A la teva lletra del 5 de maig, títol, Poemes de l'Alquimista, 1939-1949. A la teva darrera lletra modifiques aquesta data i queda ara, doncs, així, 1936-1950. Com es veu, fins a l'últim moment, Palau va incorporant poemes. L'últim, L'amor sobrevivent, escrit l'11 i 12 de març de 1952. Acabem tot enunciant les 2 etapes que ens falten. Hem fet 3, els inicis de l'Alquimista, l'alquímia de la poesia maleïda i l'alquímia dels esquerrans. La primera la considerem prèvia als inicis de l'Alquimista i l'hem anomenat prepoètica i va dels anys 1930 a 1935, de la qual es conserven uns reculls molt primerents a l'arxiu i encara immadurs, on hi destaquen les constants referències a l'obra Amic i amat de Ramon Llull. I l'última etapa, l'alquímia dels gèneres, 1953-2008, on el poeta dona pas al dramaturg i a l'assagista, tot i que no deixa mai de ser poeta, en tant que, per una banda, sotmet la seva gran obra a 5 revisions i, per una altra, continua escrivint poemes sols o incorporats en el gènere teatral. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies a la Carme per la seva aportació i per la seva aportació documental que hem anat podent apreciar en les imatges. I donarem la paraula ara a l'Enric Balaguer, que desenvoluparà la ponència Josep Palau i Fabra i Carl Gustav Jung, una lectura junguiana de poemes de l'Alquimista. L'Enric és assagista i és catedràtic de literatura catalana a la Universitat d'Alacant. Com a assagista vull destacar 2 textos, Contra la modernitat i altres quimeres, i un de més recent, La totalitat impossible, sobre la fragmentació en la vida actual, que va guanyar el Premi d'Assaig de la Generalitat Valenciana. Col·labora en la premsa, diverses en revistes, El Temps, per exemple, i entre els seus llibres d'estudi jo voldria destacar el que va publicar l'any 1995 sobre Palau i Fabra, Poesia, alquímia i follia, una aproximació a l'obra poètica de Josep Palau i Fabra, perquè en aquell moment penso que va ser una de les primeres aproximacions als poemes de l'Alquimista entesos com els estem tractant avui, és a dir, com una obra d'art total, analitzant els diversos vessants d'aquesta obra poètica de Josep Palau i Fabra. També ha publicat articles sobre molts altres autors, però aquest és el que avui ens porta al tema que estem desenvolupant. Endavant, Enric. Bé, moltes gràcies. Reiterar també els agraïments als organitzadors que han permès aquesta revisió de l'obra de Palau i entrar en contacte novament amb una obra que és molt rica, molt interessant, molt moderna, molt interminable d'alguna manera. I per descomptat també fer al·lusió, crec que és ineludible, a la qüestió política i des del País Valencià, en la mesura del possible, evidentment, solidaritat, coratge i admiració per tot el que està fent-se i portant-se endavant. Bé, el rètol sobre el qual avui parlaré és la semblança, concomitància, paral·lelismes que podem trobar entre l'obra de Jung
i l'obra de Palau. Això és una lectura possible del que permet, crec jo, l'escriptura de poemes de l'alquimista, entre altres coses. Tot i que Palau i Fabra no fa cap esment que jo hagi trobat, si més no, a l'obra de Jung, una simple ullada a poemes de l'alquimista i a l'obra psicològica i també filosòfica de Jung permet veure un conjunt d'analogies i de concomitàncies molt gran. El simple fet que Palau parlara ja de poemes de l'alquimista, publicat l'any 52, i que 7 anys anteriors a això el senyor Jung publicara un llibre que es deia Psicologia i Alquímia, ja ens permet tindre en compte que hi ha una afinitat, i si més no, si és atzarosa, és atzarosa, si no és atzarosa, no sé si és una cosa o una altra, però en tot cas estableix ja una primera concomitància. Cal recordar que Palau hem vist una carta en la que escriu poemes de l'alquimista en minúscula, però ell l'escrivia en mayúscula perquè ell era l'alquimista, la imatge de que ell era l'alquimista i per això l'escrivia en mayúscula. Doncs bé, l'alquímia serveix en Palau per a parlar d'una aspiració a un saber total, a un saber integrador, com molt bé ha explicat Sam Abrams, que és una de les característiques de la seva obra. El pròleg de poemes de l'alquimista descriu precisament l'objectiu de la seva escritura com un afany de veure-m'hi absolut, d'abastar-me amb el meu propi esguard. Crec que és una bona síntesi d'aquesta voluntat de totalitat, d'aquesta aspiració a un saber que puga parlar de tot, de tots els aspectes diversos de l'ésser humà i d'ell mateix. I en el relat La tesi doctoral del diable, publicat l'any 83, hi ha un personatge que és simbòlicament A, B i Z, és a dir, l'alfa i l'omega, que fa una tesi que es diu el tot i utilitza l'alquímia. Diu l'alquímia era la sola via de coneixement que volia comprendre-ho tot a la vegada, física i química, metafísica i símbol, i realitat tangible a través d'un mètode intuïtiu que no desdenyava la sensualitat i la voluntat de la recerca. Hi ha, per tant, aquesta aspiració a totalitat que, per un altre costat, si anem a l'obra de Jung, és també així. Jung volia precisament aquest saber que integrava des de les creences populars, supersticions i contes meravellosos fins a la part més científica o la que podia néixer del laboratori o del simple coneixement científic. Sense l'experiència d'allò contradictori, escriu Jung en un moment determinat, no existeix l'experiència de totalitat. Ell busca aquesta experiència de totalitat, que és també una de les formes de parlar de la maduresa de l'ésser humà. L'ésser humà esdevé madur quan és capaç d'assumir aquesta integritat d'ell mateix, que està format per moltes parts i aspectes, de vegades en contradicció o o simplement en diversitat. Se li atribueix a Jung una frase que és la de prefereix un home complet a un home bo. Una frase que s'ha de contextualitzar perquè no és que es tracta de que prioritza una cosa sobre l'altra, sinó que el que vol és simplement reconèixer que l'home és un ésser amb diversitat, l'individu és un ésser amb diversitat i una saviesa psicològica, una veritat psicològica, és reconèixer això i acceptar això. El fet que l'obra de poètica de Palau es presenta com un procés és un fet, sens dubte, singular, especial i original, crec jo, en poesia. I aquesta concepció de poesia en procés, de poesia que s'experimenta, que comença, es planteja i s'acaba, que és, en fi, una cosa original, ens permet també relacionar-la amb el que per a Jung era el procés d'individuació. Per a Jung hi ha un procés de maduresa de l'ésser humà que ell anomena el procés d'individuació. Individuació és fer-se individu, individu és el que no es pot dividir, és el nucli, diríem, de la singularitat. Però aquesta assumpció de l'individu, de la individuació, passa per el que és la integració de les diversitats que componen l'individu. Aquesta diversitat que forma part de l'ombra. L'ombra és tot allò en Jung que uno va deixant de costat
perquè per qüestions educatives o per qüestions de voluntat pròpia, perquè vol ser d'una manera i no d'una altra, anem com a individus deixant, diríem, reprimint o desconsiderant, i arriba un moment que aquesta ombra pot desequilibrar-nos. Aquesta ombra pot fer que l'individu estiga, diríem, desequilibrat, i l'única manera d'equilibrar-se és negociar amb l'ombra, intentar agafar aquells elements de l'ombra que uno puga reincorporar, com a mínim reconèixer. Doncs bé, una proposta, una possible lectura dels poemes de l'Alquimista es podria realitzar seguint un poc el solc d'aquest procés d'individuació a través del qual l'individu va assumint la seva diversitat i acaba en el moment en el que d'alguna manera arriba a aquesta maduresa reconeixent la seva unitat. Com que hi ha un poema tan especial que és Comiat, Comiat podria ser el testament d'aquesta espècie de consciència unitària en el que s'acaba el procés o simplement es du a l'etapa de maduresa d'aquest reconeixement del si mateix. Abans d'arribar ahir, però, podem agafar l'obra de Palau i llegir-la, com bé s'ha dit, des de la seva diversitat. Hi ha poemes, per exemple, que expressen un amor idealitzant, poemes que parlen molt de la llum, i al costat d'aquesta visió amorosa, idealitzant de la dona, de la llum, hi ha el poeta que, per un altre costat, dona compte de la seva carnalitat, dona compte de la seva sexualitat que no pot reprimir, com apareix, per exemple, en poemes com El cavaller, o com apareix en La sabata. L'home no plora pels ulls, plora pel sexe, i afig, Josep Palau no és un àngel ni un infant model. És a dir, dona compte de, per un costat, vull que això, estime d'aquesta manera, i per un altre costat, sent que això, i tinc la puixança i l'impuls de tota aquesta altra part de l'ésser humà. En la poesia de Palau hi ha també una presència d'una percepció de duplicitat. Aquesta percepció de duplicitat, que la trobem en molts textos, però que l'expressa, per exemple, de manera singular, poeta Narcís, que diu: vers, sigues igual a mi, jo veig si tu em veus, som una o dues veus, però quina és d'aquí? Palau constata contínuament una espècie de jo soc això i soc també una altra cosa. Aquesta mena d'ésser u i ésser dos és un fet que també ens porta a relacionar-ho amb la psicologia de Jung, que percebia precisament també la psicologia, la personalitat u i la personalitat dos. Aquest duplicat que precisament el procés d'individuació fa que es puguen fondre en un ésser. Bé, la percepció aquesta de la diversitat ens portaria també a parlar d'aquesta identificació que fa Palau amb els altres poetes. Així se n'ha vist, el Rosselló Pòrcel, el Rimbaud, en algun moment el Baudelaire, arriba fins i tot, és a dir, sempre hi ha com una espècie de provatura en el que el jo poètic s'assaja, es reconeix, es busca en els altres i acaba reconeixent un determinat punt de singularitat que seria aquesta connexió amb el si mateix, el si mateix jungià, que seria el que assumeix el final del procés de poemes de l'Alquimista. De tots els textos que hi ha detalls de molts dels poemes que podríem relacionar amb etapes de l'alquímia. Estalvia ara fer l'inventari, però n'hi ha molts poemes que podrien comparar-se amb etapes de l'alquímia en el que es fonen els contraris, en el que a través de l'aigua o el mercuri o determinats productes s'arriba a aquesta fusió d'elements diversos. De totes les parts dels poemes de l'alquimista que tenen connexió, que podríem establir una connexió amb l'alquímia, tal com la concep o l'explica Jung, hi ha les metamorfosis de Clorim i Tecba que es poden interpretar, i crec que si no és prou difícil d'entendre metamorfosis de Clorim i Tecba, deien que es tracta d'un relat d'escenes visionàries, imatges lacerants, on hi ha un protagonista que és un petit escarabat calcari que travessa aigües espesses, que podria ser el Nigredo de l'alquímia,
El personatge es disfressa d'home i surt al carrer. Se'ns diu que havia tingut formes molt diverses, conill, cargol, bou, ase, balena. Amb totes les naturaleses es lliurava amb força al coit i cada vegada mutava de naturalesa. Havia passat per tots els estadis i formes i havia esdevingut fins i tot un homúncul, aquest ésser creat en el procés alquímic. Avançant la història, Cromitecva travessa d'anys, es metamorfetja en milers de formes i copula amb ell mateix. De nou tenim l'hemafroditisme que ens remet a l'alquímia, en el que el nou naixement o rebis és un hemafrodita alat. En el relat de Cromitecva és el déu actual que va pulveritzar el primer déu a cop de fal·lus i de succions de vagina. Per a Palau el relat és com una explicació de l'univers i en un moment determinat diu: si atens a aquest fet, lectors, comprendràs moltes coses d'aquestes que es diuen amb noms pomposos, la vida, la mort, el bé, el mal, etc. El to de llegenda sagrada està molt ben plasmat ací. Doncs bé, tot això podria perfectament explicar-se a través de la semblança amb etapes de l'alquímia. La figura de l'escarabat té, per exemple, una tradició en el simbolisme alquímic, un ésser vivent originat en si mateix. I bé, també per a Jung el caràcter de l'alquímia té un aspecte sagrat, perquè és el numen de l'antiga mitologia pagana, i tot això és d'alguna forma el que per a ell és l'element sagrat. Per acabar, simplement, no per acabar el tema, que és molt llarg, molt extens i que requeriria moltes observacions puntuals i concretes, però per acabar la meva exposició, apuntar 3 aspectes que permeten també relacionar el Jung i Palau. El primer d'ells és la idea de Jung de l'inconscient col·lectiu. Jung aporta a la psicologia la idea, l'aporta a diferència o complementant a Freud, de que hi ha un inconscient col·lectiu, és a dir, que l'individu no solament és ell mateix, sinó que ell està connectat amb el passat, amb totes les generacions anteriors i fins i tot amb la naturalesa. Doncs bé, la idea de Jung, quasi en les mateixes paraules, la trobem en Palau quan ell, en el quaderns de l'alquimista, en un text que es diu El Mèdium, es diu, el poeta és un mèdium, i es pregunta, de qui o de què? I diu, en primer lloc, de les forces oscures de la naturalesa, del vegetal i del mineral, sobretot, que intenten en un esforç suprem despresar-se a través d'ell. En segon lloc, dels seus avantpassats, de les ànimes que sobreviuen en ell i que a voltes arriben a fer-se presents fins a la transparència. I finalment, d'ell mateix. Bé, els 2 punts anteriors a ell mateix són pràcticament una definició textual del que és la idea de l'inconscient col·lectiu de Jung. Per un altre costat, en segon lloc d'aquest epígraf final, Jung parlava de la part masculina que tenen les dones i la part femenina que tenen els homes, i ho anomena, en el cas dels homes, ànima, en el cas de les dones, ànimus. Doncs bé, Palau té un poema que es diu Sol i que acaba dient: una noia està sola, dins meu des de fa molts anys. Potser és fins i tot una plasmació concretíssima d'aquesta idea. Un altre element que seria comparable és la idea de Jung del complex d'Èdip, que té una interpretació diferent a Freud. Per a Jung, el complex d'Èdip expressa la voluntat de l'individu de tornar a l'úter de la mare, però això ell diu que és una imatge metafòrica d'un renaixement. El que volem és renaixer, expressant aquesta idea. Doncs bé, aquest renaixement, però passant per la imatge de tornar a l'úter de la mare, també el podem trobar en alguns dels poemes de Palau, o seria possible, si no fer aquesta interpretació, entre ells, per exemple, en el sonet intrauterí, on Palau diu: jo vull desnaixer en tu. Tot home vol desnaixer en un amor en si. Aquest desnaixer, aquest tornar a naixer, podem relacionar-ho amb l'obra de Jung. En definitiva, es tracta de 2 autors que han plasmat tota aquesta sèrie d'analogies i concomitàncies, potser també perquè conceben la forma del coneixement humà d'una manera molt semblant. Per a Palau i Fabre, la comprensió més profunda, diuen Poemes de l'alquimista, no és racional, sinó afectiva o pot ser orgànica. La forma més profunda no és racional, sinó afectiva i orgànica. I Jung, per la seva banda, expressa una idea que el verdader coneixement rau en un instint i en una participació mística amb els demés. Les dues idees tenen
crec jo, que una gran concomitància. Bé, i en tot cas, entre els dos autors el que hi ha és la idea de que el coneixement, l'autèntic coneixement, aquest coneixement i aspiració a la totalitat de les coses que formen la vida, passa pel coneixement de l'individu, perquè a través del coneixement de l'individu es connecta amb la resta d'individus de les generacions anteriors i de les presents i es connecta amb el món. Res més. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, a més per haver-vos cenyit tant en el temps de què disposàvem, que ha estat pràcticament clavat en totes les 3 intervencions. He vist que un anava prenent notes quan estava parlant l'altre, mentalment o escrites. Si voleu començar lliurement amb alguna observació del que s'ha anat dient. I si no, us dono alguna guia. Per exemple, m'ha interessat molt en la intervenció del Sam aquesta última revelació personal sobre l'enfocament que Palau i Fabra va donar, un dels enfocaments possibles sobre els poemes d'Alquimista, manifestant que la idea vertebradora podia ser la mort. Alhora la mort del poeta, alhora la mort de la llengua i la cultura. És una cosa que és una pulsió fonamental que s'ha anat veient al llarg de totes les edicions i reedicions que s'han anat fent dels poemes de l'Alquimista, sempre aquesta coberta de color negre. No és casual aquesta tria i aquesta persistència. I voldria que el Sam ens ampliés una mica més aquesta idea que ve d'aquí i d'aquesta idea que ens ha explicat del llibre Els poemes de l'Alquimista com un llibre amb voluntat testamentària, és a dir, d'explicar el que és tota una vida concentrada que comença i acaba en l'àmbit creatiu. A veure, 2 qüestions, perquè esclar aquí va la versió resumida per no sortir-me'n del temps. A les actes ja anirà una cosa més completa, però estava clar per Palau que quan ell inicia l'activitat després de la guerra i fa provatures diverses des d'entrar al règim i des de dins reformar-lo o apuntar-se, diguem-ne, a la clandestinitat, etc. Hi ha un atzucac, que és una paraula que ell fa servir, en què veu que tots els camins són impracticables i que no té la sensació de que no pot fer res. I una de les coses que fa és anar-se'n a l'autoexili, a la millor, més enllà. I aquesta sensació d'atzucac és el que engega aquesta reflexió sobre si la llengua i la cultura catalanes seran capaces de sobreviure. I em va explicar que no les tenia pas totes, no ho tenia gens clar. I després hi ha un altre fet, quan ell veia el que es feia des de la clandestinitat, es posava les mans al cap i deia, en definitiva, nosaltres el que estem fent dins de la pròpia cultura catalana clandestina és estem reproduint les estructures i els continguts de la dictadura franquista. És clar, quan ell va a Cal Millet, Millet el bo, i llegeix La Rosa, ho fa per provocar. I després, si llegiu el dietari de Maurici Serrima posa molt escuetament que el Millet li ha dit que Jota, no torni més. És a dir, el fan fora del que és el clos
que figura que és, diguem-ne, la clandestinitat. I aleshores això amb ell implosiona i veu des de fora no ens en sortirem i des de dins tampoc. I és aquí on neix aquesta idea de la mort, diguem-ne, de la llengua i la cultura per dins i per fora, i després és el que d'alguna manera engega o genera aquesta voluntat testamentària, on Palau s'hi posa, com m'ho va explicar, com el jove d'alguna manera més fantàstic, més prototípic, més total que es pugui imaginar. No necessàriament que fos ell, sinó que fos totes les possibilitats d'un jove català dins de la seva llengua i la seva cultura i la seva societat que donen. I aleshores els poemes de l'Alquimista intenta fer això. I per això té aquest punt tan positiu, tan exuberant, tan obert, tan així, tan entusiasta. I per l'altre costat té aquest punt francament mortuori de dificultats, de pals a les rodes, etc. Jo sobre això... Jo sobre això volia afegir que a l'arxiu hi ha un pròleg de l'any 1943 que ja posa poemes de l'Alquimista i hi ha diferents també índexs manuscrits. N'hi ha un que és de cap a 1944-45, que hi ha primer llibre de versos, intermezzo, meandros, Madonna Fantasia. Vull dir que el que ens demostra una mica l'arxiu, el que pensem és que l'any 1938 comença a fer un llibre de poemes com és primer llibre de versos amb la intenció de l'experiment alquímic d'unitat, però que Palau té en ment aquest projecte de poemes de l'Alquimista que fins i tot el 1943 té un pròleg que després anem veient com va volent-lo tancar però per X circumstàncies en el temps no els pot tancar, que fins i tot ja va construir de l'any 45 incorpora les metamorfosis i també el vol tancar, que el 47 el vol tornar, però llavors el que li permet continuar-lo en el fet que no el pot publicar, el 47 ho té molt clar i li envia a Palau Triadú i li diu també que vol acabar el llibre, ell diu ai las, quan podré tenir publicat poemes de l'Alquimista, i això estem al 47. Per tant, que ell va treballant, llavors hem d'entendre el llibre en aquesta doble línia d'elaboració creativa. Conforme no el pot tancar, va fent experiments individuals, que és aquesta multiplicitat de llocs, i per tant l'arxiu mostra això, tot el que esteu comentant del procés d'elaboració, i és una obra magna, vull dir, molt pensada, i s'ha de tenir molt en compte aquesta estructura i com es va articulant per comprendre aquesta vida que està dintre de poemes de l'Alquimista. Bé, a mi la idea de la mort també m'ha fet pensar en l'Espriu i en l'obra d'Espriu, que és precisament també, sempre està el tema de la mort, i és una mort individual però també és una mort col·lectiva, no? I l'amenaça de la mort, millor dit, no? L'amenaça en els anys 40 i 50 del que significava... Jo recordo Joan Teixidor. Joan Teixidor se li mort un fill de 8 anys de leucèmia, el seu primogènit, es tanca i fa un dels llibres elegíacs més vells de la literatura, que és El príncep. El príncep, ell trobava que era un llibre personal, perquè ell va anar a veure Riba, desesperat per la mort del fill, i Riba li va donar un consell, perquè Riba havia passat per la mateixa experiència de perdre el seu fill menor, Francesc d'Assís, Riba i Arderiu, i li va dir, fes art del teu dolor. I aquí arrenca El príncep. I aleshores, Teixidor, quan el publica els llibres de l'Óssa Menor, l'any 54, si no recordo malament, ho fa amb la intenció, diguem-ne, de donar sortida a una qüestió personal que tindrà, diguem-ne, un èxit relatiu, perquè és un problema seu, i resulta que el llibre, pumba, es converteix en un autèntic best-seller de l'època, tothom el llegeix i tothom el comenta, perquè està clar que l'ambient de la pèrdua del fill, que és una mort individual, els lectors l'estan interpretant en clau col·lectiu.
I el llibre s'imposa, diguem-ne, en el seu moment, com un dels grans llibres. I si llegim el pròleg molt astut de Salvador Espriu, Espriu ja ho diu. I a més, esclar, quan tu mires els del grupet a l'entorn de l'Espriu, que era el Teixidor, el Vinyoli, la Rosa Leveroni i ell mateix, te n'adones perfectament que és un tema molt comú, la pròpia mort. I aquestes obres Palau ho interpreta així, però esclar, quan tu penses en el poema de Montserrat de Segarra, està claríssim que està construït com un homenatge a la llengua catalana i totes les seves possibilitats i la història de Catalunya per si la cosa va per mal camí. Si pensem en l'Odissea de Riba del 48, també, a la millor tot això s'enfonsa, però jo deixo un document que parla de la grandesa mil·lenària d'aquesta cultura en, diguem-ne, la pedra fundacional que és Homer. I esclar, són temes que lliga tota aquesta gent. Sí, hi ha una altra cosa, i és que en Palau també la mort és renaixement, és una mort que després renaix, perquè contínuament també fa al·lusió, l'alquimista ja no sóc jo, diu, després d'haver experimentat això, jo ja he renascut. I que és una idea també molt junguiana, la idea de que contínuament estem assistint a renaixements, i el renaixement és, Jung interpreta fins i tot la missa cristiana com un renaixement, com una evocació del renaixement. Diu, cada missa és un renaixement. I crec que Palau també té un poc aquesta idea de que la mort és mort i renaixement. És a dir, jo em deixo la poesia, el comiat, el poema comiat, però jo torne en teatre, després en assaig, després en narrativa, i per tant hi ha una continuïtat, tot i que m'he mort en una etapa i després en faig una altra i una altra i una altra. És que jo crec que tots ells, tots uns escriptors dels anys 40, tots tenen d'una manera o d'una altra aquesta idea de la mort, que ha estat la guerra, i la primera postguerra, i la salvació, la redempció, el renaixement, el que li vulguis dir. Perquè tots estan buscant, dins d'un context general europeu i internacional, tenen la sensació que la Segona Guerra Mundial ha esmicolat la societat, la cultura, totes les possibilitats, i tots busquen respostes sobre com podem renéixer, com podem salvar i reconstruir un món esmicolat. I aleshores Espriu, per exemple, una de les seves vies és la càbala. La càbala, diguem-ne, integrada a la seva obra, com intentar reconstruir la vaixella on hi havia el coneixement total. Esclar, per Teixidor, el renaixement ve a partir d'una capacitat amorosa que va de l'individu, diguem-ne, a l'altre. I Palau ho fa a través de la investigació del seu jo. Per això identifica Picasso com l'icona de la modernitat, perquè Picasso mor i reneix, constantment. I per Palau això és l'essència de la modernitat. I esclar, la modernitat què fa? Sistemàticament es posa ella mateixa en crisi, per després tornar a néixer. I l'últim episodi és la collonada aquesta que es diu postmodernitat, que figura que havia d'acabar amb la modernitat, i hem vist finalment que no és altra cosa que un capítol més en la crisi sistèmica habitual d'una cosa que coneixem com a modernitat. I és clar, Palau està immers clarament en tot aquest ball que és nacional i internacional. Ell, quan va a París, amb la intel·lectualitat, els Malraux i Camus i gent d'aquesta amb la qual ell s'hi relaciona, ell ho troba, i està intentant salvar-se i salvar, diguem-ne, el que és la cultura. Per això he trobat tan interessant el que expliques de la gènesi del llibre, perquè, esclar, quan Palau fa el llibre el 52, els pressupòsits inicials del 36 fins a aquell moment no són exactament els mateixos. Ell ha sobreviscut i ricamente i està ben situat professionalment a París i, diguem-ne, la cultura catalana mal que bé va cuejant.
amb el qual s'ha de reinventar la idea d'alguna manera. A mi m'ha fet pensar ara el que acabes de dir, Sam, amb la idea de Tomàs Adorno, quan diu que després d'Auschwitz no es pot escriure poesia, no? Que defineix també un estat d'ànim després de la Segona Guerra Mundial i tota la destrucció que va haver i la sensació que es tenia de necessitat, de sensació de destrucció, de buidor, completament, de gent correglaçada i que no sabia cap on tirar. Evidentment, hi ha un renaixement, però primer que res és costat a la dificultat de seguir amb el mateix discurs. Per això Eliot mateix, l'any 48, fa aquell llibre absolutament extraordinari que encara es pot llegir, que es diu Notes per a la definició d'una cultura. I, esclar, el que està intentant fer és explicar, bueno, ho hem triturat tot. Ara, a partir d'aquí, què fem per salvar la cultura? I és una proposta de salvació de la cultura. Més clar, l'aigua, de tornar a néixer, perquè es nega Eliot a acceptar la mort de la cultura occidental, que per ell és, diguem-ne, la gran creació de la civilització humana. I és clar, te n'adones que tots estan en una línia, en aquesta línia de mort i vida, mort i vida. De fet, a l'arxiu, a partir del 45, l'únic que hi ha és teoria dels colors com a entitat allò més autònoma i la resta ja són poemes dispersats. I, de fet, al 47, que ja estava fent el laberint, fragments del laberint, potser aquest llibre s'hagués tancat i és la coneixença d'Artaud que li permet afegir uns quants poemes del 50, 52 i després ja jo penso que a partir d'Artaud teatre i ja enllaça. Però és teoria dels colors l'únic que hi ha després, allò més arrodonit. El teatre i Picasso, perquè ara també ha sortit com la possibilitat de salvació i de renaixement, un cop culmina, diríem, l'experiència del cicle d'alquimista, doncs aleshores, almenys la primera part de la redacció, ell se'n va a París, coneix a Picasso directament, personalment, i dedicarà gran part, la major part dels seus esforços creatius a l'estudi de Picasso, com sabem, i això ho desenvoluparem en altres moments d'aquest simposi. Però jo el que voldria dir és que aquesta nova etapa picassiana tampoc és tan nova i tampoc va tan després de la de l'alquimista, sinó que es desenvolupa bastant també des del començament i bastant en paral·lel. El llibre Vides de Picasso, que subtitula en Palau i Fabra Assaig de biografia pura, és el primer llibre que en Palau dedica a Picasso, i és de l'any 46, la seva redacció, tot i que la publicació serà molt més tard, molt més tard que les primeres versions dels poemes de l'alquimista. Però allà jo també hi he anat reconeixent algunes de les coses que el Sam en la seva intervenció ha dit. Ell deia que els poemes de l'alquimista incloïen lògicament poesia, però també teatre, també narrativa, com hem anat desenvolupant aquí també assaig, pròlegs i aquells textos dels epílegs. Vides de Picasso inclou també tot això. És un recull de breus textos que si els repassem anem veient que també tenen elements de poesia, també tenen elements assagístics, també hi ha narració, també hi ha algun diàleg de caràcter teatral entre diversos personatges. I aquesta idea de que Picasso ja està a dintre de l'etapa de l'alquimista, doncs em sembla que és un element que uneix el que és la gènesi de la poesia amb el que serà després la gènesi de l'interès que el Palau desenvoluparà en relació a Picasso i les arts plàstiques, que va molt més enllà del que és l'interès que pugui tenir per un pintor. És aquesta possibilitat de renaixement que ja estava inclosa des del començament. És que Picasso és la icona per excel·lència de la totalitat. Per ell no pot haver-hi ningú, i
més, només calia parlar 5 minuts en Palau sobre Picasso per veure que començava a levitar de la cadira i que li trobava totes les gràcies i que era tot, en definitiva. I esclar, una part de l'obra de Picasso que es menysprea sistemàticament és l'escriptura. Era autor, també. Era autor de poemes i autor de teatre. És a dir, Palau juga sabent que aquest home és un intel·lectual, és un artista general que també conrea tot de coses diferents i que es va reinventant a cada època segons les seves pròpies necessitats, tal i que qual. I jo diria que la imatge és Palau va fent la seva obra i a sobre hi ha un paraigua enorme que es diu Picasso. I si no vaig errat, quan ell va a París, una de les idees que té al cap és de conèixer personalment Picasso, perquè ja s'ha interessat. I esclar, algun dia haurem de rastrejar a les revistes que rebia son pare i que circulaven per casa seva aquesta coneixença de Picasso. Ell sap des de nen perfectament qui és Picasso, perquè a casa seva circulen i els seus interessos per salvar Papaseit i per altres el porten a la vida artística de Barcelona on Picasso era molt present, etc. I he portat aquest llibre, Vides de Picasso, i intenta respondre a aquesta idea que els hem explicat sobre la mort a partir del quadre La vida, de l'època blava. En Palau, en aquest breu capítol, es pregunta diverses vegades què és la vida, què és la vida, i en un moment determinat contesta què és la vida? Diu, quan ve la mort. Aleshores sembla saber-se què és la vida, perquè la vida ho és tot menys això. La vida és viure i és morir, és cantar i és plorar, és pensar-hi i és distreure-se'n. Cada un s'aferra al que té i sembla estar-ne content com si fos un tresor. Però què és la vida? Després descriu el quadre. I en un moment determinat diu, si es guardessin els fons perduts de la pupil·la d'un dels personatges, s'estremirien, perquè hi llegirien la història de la soledat humana com la d'un pèlag immens que cobreix tots els continents. Heus aquí el que és la vida. Existencialisme, angoixa, absurditat, Picasso, Picasso, Picasso. Des del primer moment. Jo, si puc, m'agradaria repescar el Theodor Adorno un segon, perquè em sembla que aquella frase tan famosa és una frase una mica polèmica, per dir-ho d'alguna manera. Perquè la idea d'Adorno és que l'extermini jueu, anomenat Holocaust, marca un abans i un després a la cultura, com si fossin dues edats civilitzatòries diferents. I aleshores, quan diu que escriure un poema després d'Auschwitz és un acte de barbàrie, que és el que diu dues coses. Una, no es pot fer més art obviant aquesta qüestió. I aquesta qüestió és el pitjor moment de la humanitat des de sempre. I que és difícil d'assumir, per no dir impossible d'assumir, amb el qual el que escriu després de la Segona Guerra Mundial sàpiga que escriu des d'aquesta nova consciència de la insuficiència humana i de la barbàrie humana. I aquesta és la idea. És a dir, tu, a partir d'Auschwitz, tu ets un bàrbar, perquè tu formes part de la humanitat i la civilització que ha fet això, amb el qual, esclar, el tio fot el llistó altíssim. Per Adorno no volia dir que no has d'escriure més. No, tu escriu, tu pinta, tu fes teatre, fes tot el que vingui de gust.
però fes-ho des de la dimensió d'una nova consciència. I això, per exemple, a Brodsky, quan li donen el Premi Nobel i va allà a rebre el premi i fa el seu discurs, fa al·lusió justament a Adorno i primer de tot diu jo, primer de tot no hauria de ser aquí. Els que haurien de ser aquí són Mandelstam, Pasternak, Tsvetaeva, Akhmatova, que són els que van donar la vida per la cultura i pel seu país. Ara, m'han triat a mi. Jo qui sóc? Jo sóc un noi que neix el 1940 i sóc la generació que ha d'escriure els poemes després d'Auschwitz, amb el qual, esclar, Brodsky ho fa collonudament bé, que és acceptar, diguem-ne, la contaminació. Ell havia nascut, tenia 5 anys quan va acabar la guerra, però ell porta a les espatlles la tragèdia aquesta, diguem-ne, insondable, que és l'extermini i que queda per tots els temps. I diu, a mi i a la meva generació ens va tocar el tema dificilíssim de reprendre la cultura després d'Auschwitz. Doncs per anar tancant aquest debat, recupero també el concepte junguià que ha desenvolupat l'Enric sobre el procés d'individuació, perquè el que hem anat veient també en diversos moments de l'anàlisi que heu anat fent des dels diversos punts de vista dels poemes d'Alquimista és que inclou alhora aquesta pulsió de mort que hem explicat i que hem anat desenvolupant, però alhora és d'una gran creativitat i d'un gran vitalisme. Aleshores, m'ha semblat que era molt adequada aquest concepte del procés d'individuació com a element que permetia percebre aquesta dualitat i fondre-la, tal com has explicat, per donar pas a una obra que és única i que té alhora aquests dos vessants. Sí, jo crec que enllaça un poc amb tota la descripció que ha fet Sam d'aquesta diversitat, que hi ha tantes escritures en poemes de l'Alquimista, tants gèneres, tantes qüestions, des de poemes que parlen de pintura fins a poemes que enllacen amb el món oriental, amb el tema egipci, prosa poètica, prosa incaracteritzable, allò dels crims del Sena, que deixen un poc imatges a vegades completament inesperades dins d'un llibre de poesia, molt prosístiques o molt, no sé, d'un tarannà molt divers. I en tota aquesta diversitat hi ha com una voluntat de fer una alquímia i dir, bueno, jo sóc això. Perquè si un s'observa interiorment, doncs bé, va descobrint que som coses molt diverses, que hi ha molta, per això, les polaritats, i no solament les polaritats, sinó que cada estat d'ànim en cada moment, són aspectes que ens porten i ens traslladen a coses molt diferents. Això també és molt junguià, perquè Jung dia allò que cada un de nosaltres, si ens observem bé, doncs n'hi ha un sant, un criminal i un no sé què. Si un s'observa bé, un té una gran diversitat. I la persona que es mira ell mateix i només veu la part bona, la part positiva, la part lluminosa, diu que no es mira bé, perquè també està aquesta part i l'altra cara, que és la cara fosca, etc., que també, clar, en Palau permetria tota una lectura cultural, perquè això està representat, per exemple, o representa, entre altres, el Faust de Goethe, i el Jung diu, el Faust no és una obra literària, és molt més que això, és veritablement una obra que està explicant-nos que l'ésser humà té una part divina i una part diabòlica, una part que és, les flors del mal i tot això. I, evidentment, ell també segueix una mica aquesta part de dir, és a través de les flors del mal que podem accedir a un coneixement, o simplement a reconèixer que forma part de nosaltres. Molt bé. Doncs ens ha quedat bastant clar que la idea dels poemes d'Alquimista és la idea de construir una obra de caràcter total, en els termes que s'han desenvolupat aquí. Ho hem vist des del punt de vista històrico-cultural que ens ha explicat el Sam, ho hem vist des del punt de vista filològic i d'acostament als textos que ens ha explicat la Carme, ho hem vist també des del punt de vista
psicològic que ens ha explicat l'Enric a partir de les idees de Jung, i s'acaba els poemes de l'alquimista i comença tota una altra etapa, totes unes altres etapes de la vida de Palau i Fabra que anirem analitzant en les properes ponències. Acabaré amb un poema, no comiat, que ja s'ha esmentat aquí i que molts coneixem, sinó amb un que penso que també dona aquesta idea de que s'acaba una etapa i en començarà una altra. Però no des d'un punt de vista depressiu, de dir que s'acaba tot, sinó des d'un punt de vista més vitalista, d'aquests dos vessants que hem dit, el més vitalista, que és el que es titula Triomf d'alta follia, perquè allà en Palau explica que diu «M'enfilo dalt de tot de mi mateix i miro i em veig més transparent. Jo no sabia que el vent pogués tenir la meva cabellera i estar-ne tan content. Ara, tota hora m'enquimera i em llanço des de mi a cels, abismes, ruta sense fi. No tinc temps d'estimar, no tinc el braç prou llarg, Clara, Bàrbara, amigues, per poder-vos abastar, per arribar a la vida. I perquè ho sapigueu, aprenc a escriure en prosa la rosa». Moltes gràcies.